Jo sóc el gran Llucifer i de l'infern he vingut per poder-vos demostrar que sóc el més gran banyut. El jovent no troba feina, els avis moren de fam, però cal rescatar Bankia, això sí que és important. Si Rajoy demana Europa, Mas també vol el rescat. Al final el poble haurà de demanar caritat. I la porca Angela Merkel ens va firmar en hipoteques que ens tindran més de 30 anys amb les saques totes seques. Si la prima de risc puja, la grassa es posa llustrosa, enfotent-se d'una Espanya esfonsada i llastimosa. Per si no ens collaven prou, ara van i apugen l'IVA. Aviat courem l'arròs amb garrafes de saliva. I encara tenen la barra de demanar austeritat mentre van retallant nòmines i ens aboquen un forat. Artur Mas, Rajoy o Merkel, Monti, Botín o tu, Draghi, només reclamem justícia, que qui la faci, la pagui. La trompeta del judici em sembla que estic sentint i sense escoltar les veus, els senyals vaig descobrint. Alerta! Alerta, diables meus! Pareu molta atenció, els núvols del cel s'apropen, d'aquí en sento la remor. Serà nostra la victòria si no ens falten els tabals. Aquesta és la nostra festa i la dels focs infernals. Timbalers, doneu l'alarma. Més. Bé. Si tan fort m'aneu tocar, però guerra no veiem, perquè triomfem millor, a degolla tocarem. Els àngels que són al cel ja els venen totes les pors en escoltar el fort repic d'aquests infernals tambors. Sóc el primer i el més altiu, el més esbel i enginyós. Em fan dir Leviatán i com jo no en trobareu dos. Crespo només n'hi ha una. Per ensorrar la cultura, l'any que en som la capital, amb ella és una tortura. Retallant a tort i a dret, festivals, actes i festes. Va venent esporrialla com si fossin pures gestes. Li lligaria una pedra al coll i la fotaria al francolí. Ara que no hi baixa aigua, que li pugui fer de coixí. Mandmona. Sóc Garrepa i sos Maxito quan la meva bossa sona. Zona taronja, zona blanca. Zona verda, zona blava. El PSC les imposa per escanyar-nos la fava. Deu ser casualitat que els barris d'on treu els vots, a part que el sortit de franc i els del centre es paguem tots. Asmodeus és el meu nom i de banyes en tinc tres.
Tres de llargues i aixecades. Suposo que m'heu entès. L'Ajuntament sodomita s'ha follat mitja plantilla de l'emissora local i els hi ha clavat la puntilla. S'ha passat bé per la pedra els conductors d'autobusos i els de l'escola de música també han patit els abusos. Tot per estalviar pasta, que tirar-se el personal li surt molt més econòmic que anar a un puticlub com cal. Malfagor sóc jo, el més gras, i sóc golafre de mena. Quan m'afarto, sóc feliç i no em domina cap pena. Que bonica la part alta, tota plena de terrasses, que quan surts a passejar no pots fer ni dues passes. Per fritanga i unes braves, boníssimes per cagar, et foten un cop de pala i d'això en diuen menjar. Potser ens engatem a casa i tombem amb carmanyoles i a l'hora de fer caixa sols s'hi trobin paneroles. És perquè em diuen verí, la mala llet em rosega i l'Iran té consumit. Tarragona està patint una plaga pestilent, la d'uns éssers repulsius i d'aspecte repel·lent. Se'ls trobes pels carrers, places, fins i tot a les escoles. I no es tracta de coloms, ni tampoc de paneroles. És la xusma que ens governa, que mereix ser exterminada com rates de claveguera i extingís d'una vegada. Se'm coneix per Balzabub i també per un desfici. Envejar allò que no és meu ho faig per gust i per vici. Com l'enveja respirava des de la capital d'Espanya quan tot l'independentisme els hi va cantar la canya. No patiu, s'ha vist la mani per les teles mundials. Encara que el nodo ho negui, hem esmolat bé la falç. Fins i tot els escocesos tenen enveja dels catalans. Quan veuen que l'estat propi l'aconseguirem abans. Sóc el gran duc Astaroth i pertanyo a la noblesa. M'agrada no fotre brut i d'això en diu emperesa. La mateixa que m'agafa el maquet nou part temàtic que anomenen Barnawall. M'he quedat perplex i estàtic. Però si aquí tenim de tot, gitanes treballadores, pules policies magrebís i russes emprenedores. I per veure coses rares no cal moure gaire els peus, ja que aquí al costat teniu els fills de puta de Reus. Silenci, silenci dels infernals que preteneu d'arribar al poder de l'únic Déu, preparats per tremolar. Tremola al davant teu. Si tens el poder del cel, jo tinc el foc de l'infern. Angelet, et caurà el pèl. Miquel, la festa que fem tu no la pots adonar. En cas que et vegis batut, a l'infern t'has d'entregar. Prova les armes
i mira el poder d'aquesta creu. Totes les vostres esquadres aviat ho rendireu. Prova les armes i mira. Si a la terra has arribat en nom de l'ésser suprem, ja ho tens tot quasi guanyat. El poder et ve del cel, però guerra contra guerra, jo tinc tot el de l'infern per llançar sobre la terra. No t'espantis, Lucifer, que sempre seré ta guia. Mai no et desempararé. Amb la meva companyia. Al teu costat estaré, unida com a mestressa. I en aquest ball de diables ja seré la diablesa. Ja saps que sóc la supèrbia. Em dic de tu, Miquel. De tu, Lucifer. Amiga i destructora del cel. Sóc més forta que Samsó. Sóc dona i saps que ho faré. I amb aquest ganivet curt, el cervell et llevaré. Enrere, dona infernal, que des de dalt aquí he baixat per destruir Mascarón i a Lucifer el malvat. Aquesta espasa que porto és el meu Déu qui l'inspira, dona perversa i cruel, d'on l'has treta tanta ira. Fuig d'aquí, marrec, diables meus! Ei, fills meus, Lucifer meu, per res cal que us espanteu, que si la cuina no em falla, enguany també dinareu. Santa Tecla, gloriosa mare dels tarragorins, que t'endem avui per dinar paneroles amb carregolins! Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que des del cel aquí he vingut per matar tots aquests banyuts. Ai, diables, quina vergonya sentir com blasmeu Tarragona. Prou ja d'aquestes indecències. No us fiqueu amb els capellans i estimeu petits, joves i grans. Santa Tecla, nostra patrona, acabar amb tots aquests diables que són uns grans irresponsables. Visca Tarragona! Visca! Visca la Festa Major! Visca!